A mi em sembla que quan veig autors i autores que triomfen, penso a darrere, tu mires, hi ha sempre un bon editor o una bona editora. Jaume Pont, la Maria Mercè Massal, la Miquel de Palau, la Ruda Sala, tots a la manera de... Ruda Sala es deia grup de cara. Tot això... En el moment en el que els interessos de los, editores catalanes i els editores castellanos empiezan a converger, también empiezan a aflorar y empiezan a desarrollarse métodos y formas de col·laboració. Oh, agrair a tothom que hagi vingut, agrair sobretot als tres participants. Si sabeu que demà teniu una segona part, que vindran quatre escriptors, el Sergio de Sant Juan, el Jordi Amat, la Concha García i la Maria dels Cabré, a parlar del mateix tema, però des del punt de vista dels escriptors. Moltes gràcies a tots. Encara que alguns llibreters ens siguin molt, si ens els hi caiguem molt bé, no sempre és fàcil. Al final el llibreter ha d'arribar a final de mes i ha de poder vendre, i la proporció de venda en català i en castellà és la que és. Per tant, a mi em sembla que sí que hem trobat un govern que ha entès que som una indústria, que hem buscat des del propi sector que les ajudes no siguin en cap cas per crear, diguem, dependència, sinó per, d'alguna manera, estimular a que les empreses funcionin. Per tant, nosaltres sí que estem contents del que hem fet fins ara i per exemple, una de les ajudes llargament reivindicada va ser l'ajut a la traducció. És evident que tu traduir un llibre d'una altra llengua cap al català o al castellà, doncs els costos són els mateixos i en canvi tu surts amb un tiratge, tu des del català surts amb un tiratge més baix de mitjana que no pas el castellà, per tant bé, nosaltres no, sí, no podem dir que no estem contents. I per a nosaltres els ajuts directes de les institucions, siguin les catalanes o les castellanes, totes sumades arriben justet, justet a l'1% de la nostra facturació. Per tant, jo hi dedico el temps que dediques a una cosa que és l'1%. De cara a aconseguir ajuts de traduccions d'un altre idioma, jo vaig directament al país d'origen. Si hem de traduir un autor hongarès o un autor suec o un autor francès, busques que els francesos, els suecs o els hongaresos t'ajudin i et paguin una part o tota, si de vegades fins i tot tota, la traducció. És més fàcil això, perquè a més ho pots fer per internet, i ho tenen tot ben muntat i et responen al cap de pocs dies, no sé què, que la Generalitat, el Ministeri de Cultura, tal, tal. A part que s'han reduït les quantitats dedicades a l'ajut del llibre d'una manera vergonyosa. Vergonyosa. Ho va fer el govern del PP, de Rajoy, ho va baixar d'una manera... Et sembla que l'any passat l'ajut per edició de llibres del Ministeri de Cultura eren 900.000 euros. Un país que genera, o una indústria com la nostra, que genera tants llocs de treball, que factura gairebé 3.000 milions d'euros, no, 900.000, són 450 cotxes d'aquests de 2.000 euros. 450 cotxes és cada 3 dies. No? És una vergonya. No? La compra de biblioteques pràcticament va desaparèixer. Per tant, jo amb això seria molt crític. Sé que hi ha hagut retallades que són necessàries i això, però ja et dic, o sigui, tu vas als polonesos, als txecs, als romanesos, o no sé què, els hi proposes una cosa ben plantejada i ben sèria i gairebé sempre, si poden, t'ajuden. Més o menys t'ajuden. Aquí costa molt. Nosotros, ayudas pocas, pero es un grupo transnacional, no hay alemán, de americano, un Frankenstein, pero es lógico que tampoco tengamos tanta ayuda. Y con respecto a las ayudas que dan aquí, sobre todo las ayudas que da el gobierno, yo cambiaría un poco el enfoque. Ya. Yo creo que ya habéis hablado mucho por el lado de que la profesionalización de la edición en catalán, yo creo que ya se ha conseguido. Yo ahora intentaría, si pudiera dar ayudas, intentaría solventar el déficit, que para mí es el déficit más grande que tiene la literatura en lengua catalana, que es el desconocimiento. No, yo creo que hay algo reprochable, y es que los escritores en lengua catalana saben mucho más de literatura en castellano
que los escritores en lengua castellana de la literatura que se escribe en catalán. Y entonces, y en ese sentido, yo me dejaría ya de dar ayudas a la traducción de libros en novelas americanas, o de que, que las consigues fácil en catalán, o a la producción, o lo que sea, y lo que daría son ayudas realmente a traducir a los autores en catalán, al castellano, al inglés, al francés, o lo que sea, como dice Jaume, con una facilidad enorme. Porque creo que ese es el gran déficit, la gran literatura catalana, que está escrita en catalán y que no llega más allá, y que la gente desconoce por completo. Y eso me parece que es un sistema de juego injusto. Home, això és el que jo crec que, a veure, hem de notar els resultats, però que el Llull, diguem, està fent una bona feina, el que necessitaria probablement és més pressupost per aconseguir això, però que sí que es noten uns resultats, jo penso, interessants de veure com més autors són coneguts i més autors són traduïts, però falta, evidentment, el pressupost, perquè si no... No sé si entre el públic hi ha alguna pregunta, sé que és difícil sempre fer preguntes, però no sé si algú li ve de gust. Independentment que el llibre sigui més o menys bo, què és el que fa que tingui èxit? El legit literari, la publicitat, la catedral del mar, per posar una agència? Si ho sabéssim, si ho sabéssim no estaríem aquí, estaríem allò. El Claudio, suposo que podem fer el mateix, i la Montse, fa, tots fa molts anys que estem amb això, i si a mi em fas dir, jo vaig fent, lògicament, com tots fem un pressupost, no?, cada any, i llavors dius, traurem tants llibres, i cada llibre aquest quan facturarà, aquest quan facturarà, aquest quan facturarà, si no, no encerto ni un. Mira, tants anys després d'estar amb això, alguns t'acostes, però la gran majoria, molt per sobre, és a dir, segueix sent impossible. No sé si tu quan et fas el pressupost, no? No saps, no? No, però a vegades no és la suma de molts factors, no? El títol, l'autor, el moment, el de cop i volta allò esclata, però esclar, el problema és saber com, perquè ho intentes un segon cop reproduir-ho i no funciona. No sé si hi ha alguna pregunta més. Ah. Sí, jo només és comentar una cosa. Jo voldria trencar una llança en favor dels traductors en català, sobretot. A veure, jo recordo de petita que llegia El cavall fort, llegia L'infantil, i tots els altres llibres, per l'edat que tenia, Los Cinco, Cinco grados en Santa Clara, els de Agatha Christie, tots els que d'alguna manera durant aquella època de la infància, la preadolescència, vam llegir, o els Tintins, o els... tot estava, òbviament, en castellà, no? Després, lògicament, em prens una universitat, a l'escala professional, i, clar, et dediques molt més, si el meu camp és ciències, no és lletres. Òbviament, diguéssim, el text que disposes per llegir és molt menys, no? Per tant, d'alguna manera, intentes fer una tria, més o menys, en mesura d'uns factors que encara no tens massa definits. El que vull dir és que si fa 15 o 20 anys jo llegia, encara no un 10% en català, un 90% en castellà, tampoc estic parlant, diguéssim, d'una temporalitat tan gran. Aquests darrers anys llegeixo un 90-95% en català i un 5% en castellà. Vull comentar d'alguna manera que editorials que potser aquests 10 darrers anys s'han anat obrint el camp amb traduïdors, amb traductors en català, són potser poquetes, són petitones, però estan fent una tasca que veritablement els que ens agrada llegir en català, perquè és la nostra llengua mare i ens hi sentim més proper i copsem molt més, diguéssim, els sons del llibre, per dir-ho així, ho agraïm moltíssim. Hi ha molt, molt bons traductors en català, però molt bons. I penso que és una tasca d'aquests darrers anys, no? No de massa temps, no? Poder m'equivoco, perquè clar, passes molt temps que llegirament professionalment no tinc parell de llegir amb la quantitat, diguéssim, que llegeixes ara, no? Però tot allò que pot estar en català i saps que ben traduït i les editorials que ho porten, no en el cas, que dius una opinió, ho llegeixo en català, ho gaudeixo el doble, quasi diria. És la teva llengua, és amb la que penses, és amb la que sents, és amb la que et comuniques. Per tant, si fos en francès seria en francès, però en anglès seria en anglès, et fas moltíssim, no? Quan llegeixes en un altre idioma que no ho tens tan arrelat, òbviament, és una llàstima, no? Perds quantitat de lèxic, de sentits, de significats, de... Però el canvi, clar, per això et dic, en 15 o 20 anys ha passat, diguéssim, de ser completament invertit, no?
i penso que per la tasca editorial que s'ha fet i pels boníssims productors que hi ha. Home, és probable, no?, després del franquisme, si no tens una gent formada, el català de vèncer, els preus, per exemple, en una traducció havien sortit més cars en català que en castellà, la llengua de les traduccions van haver de salvar aquesta idea de que no eren tan bones, en alguns casos devia ser veritat, en d'altres no, però sí que és veritat que al nostre país hi ha hagut tota una formació de traductors, que ara aquests traductors estan en actiu i fan una llengua molt propera, jo penso, quan llegeixen les traduccions, molt pròxima a la gent. Llavors, en aquest moment interessant des del punt de vista del català, em sembla que no els he citat, però també hi tenen a veure aquests traductors i aquestes traductores formats doncs, en aquesta llengua, que després són els que fan les traduccions. I això és tot per la pàtria, això, perquè no estan lesionats, perquè han de facturar determinades pàgines cada dia. O sigui, jo no sé... Del punt de vista de l'actor, exclusivament. Sí, clar, però és el que deia ell abans, que aquí no s'han col·locat calés, i aleshores, clar, tot és allò que dèiem abans d'època franquista, l'assistencialisme i l'esforç de tots aquests nanos. Que el que no té una lesió d'esquena la té de colze. Bé, també diguem que els traductors en castellà tampoc estan forrats. No. Dir-ho de passada. No, en definitiva que el mateix. Per això dic. I els autors ja li parlem. Bueno, ja clar. I els autors són l'últim de la pila. A veure, anem per aquí? Sí. Jo quería preguntar, hemos hablado de novela, fundamentalmente habéis hablado de novela, ¿cuál será el futuro de la poesía? Un presente muy interesante. Tiene un presente muy interesante. Un reflote. Parece que ha llegado ese reflote vía una serie de escritores que no sé si escriben poesía o escriben algo parecido a eso, pero que escriben una cosa como más urbana, más parecida a las letras de canciones. Pero desde luego las ventas de poesía han aumentado. Yo saqué volví a sacar. En la época cuando trabajaba en Grijalbo, hicimos aquella colección llamada Mitos Poesía, de la que vendimos 1 millón de ejemplares, y la he vuelto a sacar ahora, y la colección está funcionando muy bien, hemos reimpreso ya 3 veces, llevamos 15 títulos. O sea, vuelve a haber un interés claro por la poesía. Juega también a favor de la poesía la idea de que son textos más cortos, más fragmentarios, más fáciles de digerir que las novelas que publicamos. Joan, yo. Ya, oye, espera, ¿ahí al fondo? Sí. Yo estaba interesado en saber dos cuestiones prácticas. La tirada mínima que se hace y si hay un cementerio de libros olvidados donde van a parar todos los stocks que no se venden. Si se trituran, se queman, se regalan. O sea, con los stocks que no se venden, ¿hay alguna alternativa? Bueno, yo creo que una de las cosas más interesantes que puede hacer alguien que le gusten los libros es visitar un almacén de una editorial. Eso parece una ciudad, rascacielos enormes y pasillos inacabables llenos de libros. Yo creo que la mayoría de los editores hay libros que por mucho que hagas ya no se van a vender más. Y en ese caso hay que tomar la decisión durísima de destruirlos. Evidentemente hay unas normas legales que hay que cumplir antes de destruir un libro, hay que avisar al autor, hay que darle la oportunidad de si el autor quiere quedarse gratuitamente, con alguno de esos ejemplares se pueda quedar, y el resto, pues ante notario, se destruyen para que quede constancia de esa destrucción. La tirada mínima dependerá mucho del tipo de libro. Pero un libro que haya que traducir y que haya que hacer toda una inversión, si no haces un mínimo de 2.500, difícilmente saldrá a cuenta. Otra cosa es que a veces haces menos. También es verdad que actualmente tecnológicamente se está cada vez más facilitando la edición de tiradas cortas. Hay máquinas que ya, bueno, aparte de los que hacen de uno en uno, pero eso ya es un poco exagerado. Pero sí que puedes hacer hoy 200, 300, 400 ejemplares, lo que eso te permite hacer una tirada menor y luego reimprimir poco a poco a medida que los necesitas.
Una pregunta para la señora. ¿Qué opinan ustedes de las autoediciones? Que todo el mundo que escribe un libro, escriba bien o escriba mal, da igual, se lo pueda editar. Y llena las editoriales, llena las... Bé, jo penso que està bé que la gent pensi que qualsevol cosa és editable i que es busqui se l'autoediti, però que a mi em sembla que qualsevol llibre que ha passat per un editor o un editorial no té res a veure amb, entre el que o no té res a veure, és a dir, es nota que hi ha una feina al darrere, si no, no estaríem aquí fent, no, fent aquesta feina i defensant-la, però no només per això, sinó per perquè realment a mi em sembla que quan veig autors i autores que triomfen, penso a darrere, tu mires i hi ha sempre un bon editor o una bona editora amb qui han fet una feina d'acabar de polir, encara que siguin autors consagrats i que hagin, han fet una bona feina d'acabar de llegir el llibre, de revisar, de veure si realment funciona. Per tant, no té res a veure la qualitat d'uns i altres. Ara és evident, avui per avui, les maneres de tirar endavant un projecte són múltiples i, per tant, sí, l'autoedició està creixent i bé, i la nostra feina és defensar la bona feina que hi ha darrere d'un bon llibre amb els editors i en això estem, malgrat doncs vagin sortint iniciatives d'aquest tipus. Però, jo crec que s'hauria d'exigir una mica a les autoedicions que tingués un mínim de categoria literària. En tot cas... Gràcies, perquè comento jo, ara comento jo, perquè jo crec que miro les llegeixo 4 o 5 pàgines i ja dic, això no va ser. Jo he llegit dolent, regular, bo, excel·lent, i ara sé distingir. I només m'agrada el que sabeu. Jo només per donar-li una xifra, eh? Nosaltres fem 50 llibres l'any, editem uns 50 llibres l'any. Nosaltres, i al mateix temps, rebem cada dia 10 originals. 10. També vol dir que en 5 dies rebem tants llibres com llibres editem en un any. Evidentment, la majoria d'aquests llibres, o gairebé tots, són llibres, com vostè diu, mal fets, mal, com deia la Montse, no? Mal escrits o mal acabats, que necessiten tota una feina d'uns professionals que d'allò, potser hi ha una cosa bona allà en si, però després s'ha de fer ben fet, s'ha de treballar, etc. Bé, doncs això demostra que totes aquestes 3.500 persones que han enviat els seus llibres i que nosaltres no editarem, que molts són els mateixos que abans els han enviat aquí o al mateix temps i a tot arreu, doncs poden optar per fer-ne una autoedició. El risc de l'autoedició, qui compra un llibre autoeditat es pot trobar un llibre interessant, es pot trobar un llibre un mal escrit, esclar, és el risc. En canvi, si vostè sap si un llibre fet per una editorial que vostè li mereix confiança, sap que més o menys allò serà, estarà bé. Jo penso que d'això s'ha de començar a exigir una miqueta de bona literatura per publicar, perquè és que si no la gent es desencanta i no compra llibres. Tenim per aquí una pregunta més, l'última pregunta. No, és una pregunta, perquè llavors ja posats a exigir, jo també exigiria una mínima qualitat literària a molts llibres que es publiquen, només les editorials. És que es posos a exigir. Sí. Era una... Pues nada, pues. Ja puestos. Pues ja, que si que el dia hecha... Se comprometen, sí. Ana María no los controla. Exacto. Si pones un sello tuyo, Ana María... Sello de calidad. Pues dit això, agraït a tothom que hagi vingut, agraït sobretot als tres participants. Si sabeu que demà teniu una segona part, que vindran quatre escriptors, el Sergio de Sant Juan, el Jordi Amat, la Concha García i la Maria Jesús Cabré a parlar del mateix tema, però des del punt de vista dels escriptors. Moltes gràcies a tots.